Benvinguts a la 11a entrega d'aquest diari de campanya en què analitzem des de diferents aspectes de la comunicació política què està passant en la campanya electoral catalana. Avui parlarem dels actes de campanya en unes eleccions marcades per una pandèmia i en la que moltíssimes persones estan seguint els diferents actes a través dels directes de YouTube. Això sembla mentida, però per als candidats i els equips de campanya els ha tocat reinventar-se. De fet, alguna dinàmica com era la de repetir el mateix discurs als diferents llocs perquè el que estava a Sabadell no estava a Girona, no? I els candidats anaven repetint el discurs, l'adaptaven una mica, però l'anaven repetint, doncs ara, amb tothom connectat a les xarxes socials dia rere dia, el que han de fer és anar fent un discurs diferent cada dia. Per tant, molta més feina en una campanya. A més, se suposa que han hagut de replantejar-se i canviar les formes de fer els actes. Tot i que no han canviat massa a l'estil dels típics actes de campanya als que estàvem acostumats, sí que és cert que els equips han hagut de reinventar-se en certa mesura i molts han optat per fer platós en què s'emeten entrevistes, diferents xerrades més sectorials. Veiem els actes centrals de campanya o els actes de campanya que van fer en diferents llocs o no, ara veurem, i aquest tipus d'actes o xerrades més sectorials. Per exemple, el PSC ha muntat un plató per fer aquest tipus d'actes sectorials que estàvem dient, en què veiem que hi ha una tarima i ella està en la tarima i a més la taula i el primer plànol que fan per enfocar a ella al costat de les banderes ens recorda molt aquell plànol que es feia a les rodes de premsa ministerials. Per tant, el que ens ve a dir, el que tracten de fer és una associació entre l'illa ministre i l'illa candidat. Pel que fa als actes, han volgut seguir allò que veien als actes de campanya als Estats Units, en què darrere del candidat veiem militants o gent del partit a través de videoconferència. Això ho han volgut replicar. Sí que és cert que en els grans actes de campanya d'altres èpoques veiem molta gent darrere del candidat, doncs ara es replica però en l'entorn virtual. Els comuns també han muntat un plató i al meu parer és el més indicat perquè ens recorda a un estil, a una imatge visual que la veiem a Twitch, no? Amb unes llums fluorescents, el color morat, que és el seu color corporatiu i també apel·la al feminisme, aquests plafons de fusta que ens recorda la sostenibilitat i a més n'hi ha planta, al medi ambient, i també està el color vermell i que ens ve a dir que el blau i el vermell poden fer una bona coalició, poden casar bé, com estem veient a Espanya, al govern espanyol, i que així també es podria replicar. Per tant, hi ha aquí un missatge subliminal en aquesta mesura. Els actes agafen aquests elements geomètrics i se'ls emporten i els traslladen igual. Per tant, veiem una vinculació entre el plató de campanya i els actes. Pel que fa a la CUP, fa els actes a l'aire lliure i moltes rodes de premsa també, per simbolitzar allò de Free Covid i a més també de que estan a peu de carrer. Veiem el seu faristol amb el lema, en això és igual que la resta, no hi ha res sorprenent, però sí que és cert que té dos pantalles als costats amb militants, simpatitzants, etc. Quan els partits que en tenen, que no tots en tenen una. Per tant, li dona molta importància, molt protagonisme a la gent de les bases. També tenen un plató en el que fan aquestes xerrades o entrevistes que estàvem comentant prèviament. Està vinilat amb el color groc i està amb el lema de campanya, també el veiem. En la mateixa línia, el plató d'Esquerra, amb els colors corporatius, el lema de campanya, i sí que és cert que Esquerra als actes ho fa una mica diferent. Té uns plafons, unes caixes geomètriques amb lemes, amb rostres de persones que simbolitzen la diversitat i veiem la pantalla gran. En aquesta pantalla no veiem als simpatitzants, sinó que la fan servir per constantment estar emetent imatges i també fer la connexió amb Marta Rovira, la seva secretària general, que està a Ginebra. Un concepte molt semblant és el de Junts. Tenen els actes, els fan servir amb els cartells amb el lema de campanya, el faristol també corporatiu, amb el logo, etc. I sí que és cert, i té la pantalla de darrere en la que connecta amb Carles Puigdemont principalment, però també en alguns altres actes hem vist com la pantalla de darrere també hem vist cares diferents, hem vist com amb una videotrucada als candidats de tot el territori. Als actes del PP veiem principalment 3 pantalles verticals en les que van projectant el cartell de campanya i l'emoji d'Alejandro, que sembla molt important, i també fan connexions quan pertoca. De la mateixa forma, Ciudadanos, veient com els patrons se van repetint, faristol corporatiu, la pantalla en alguns actes, no en tots, amb intervencions de seguidors que o intervenen o estan ahí i es veuen. Per tant, què veiem? Veiem que la gran majoria són molt clàssics i estan fent el que abans feien, amb una diferència, i és que potser afegissin una pantalla
darrere en què projecten algunes coses o hi ha participació física, no verbal, de militants o seguidors. La resta semblen que els actes no són novedosos, no és res de l'altre món, és el que estàvem previst fins ara, però sí que és cert que ara, que abans ja ho feien, abans ja ho emetien per YouTube, però el veien molt poca gent, i ara estan tenint unes visites molt bèsties si comparem amb el que passava fins ara. I veiem l'aposta pels platós que abans no es feia. És interessant també, i més en un moment en què ens està agradant els joves, sobretot, consumint cada vegada més converses en l'entorn digital, no? Veiem com Twitch triomfa, els directes a Instagram també han triomfat, vull dir, ens agrada escoltar, si ens ofereixes un contingut atractiu i interessant, per tant, aquestes xerrades poden funcionar molt bé. I jo crec que qui millor ha entès el concepte són els comuns, amb aquest estil, amb aquesta visualitat més dels joves, amb els colors, amb els llums, etc. Sí que és cert que, no sé si us en recordeu, que quan van començar els vídeos dèiem aquesta serà una campanya molt digital i el pressupost destinat a actes el destinaran a digital. De moment veiem que sí que s'estan deixant pressupost a actes i que respecte als platós o als actes, doncs cada partit decideix gastar-se un pressupost o un altre, un tant per cent, en base al pressupost que en té. I això és tot per avui. Espero que us hagi agradat, que us hagi interessat. Podeu comentar ací baix què us semblen les diferents propostes de cada partit, quina us agrada més. Ja sabeu que m'agrada llegir-vos. I res més, tornem demà amb un nou diari de campanya. Ja sabeu que si us podeu subscriure, si podeu compartir per xarxes, per amics, ajudareu a fer molt més gran aquest projecte. I moltíssimes gràcies per estar un dia més ací. Fins demà. Adeu!